que ens ajuda a fer xarxa, a posar-nos en contacte amb empreses del mateix sector i per compartir experiències i coneixements. És com un eix vertebrador. I per una altra banda, ens ha ajudat a crear un canal de comunicació amb l'administració pública que fins fa poc temps no existia. Ens dediquem a fer activitats artístiques i tecnològiques, tant com a extraescolar per a AFAS i escoles, com en activitat curricular per a escoles i també per ajuntaments, per biblioteques i per altra banda també fem casals d'estiu. En el cas de les activitats extraescolars, que és el que ens dediquem nosaltres, en el cas dels nens amb necessitats especials, poder-los incloure de manera plena a les activitats, ja que moltes vegades l'administració pública no dota d'ajudes suficients com per poder-los integrar i que puguin gaudir de les activitats com fan la resta de nens.